Ho estaves esperant. Lleida Ocasió, la fira del vehicle d'ocasió de l'1 al 3 de febrer a la Fira de Lleida. Cotxes d'ocasió, seminous i quilòmetre zero a uns preus increïbles. Podràs triar el model que més t'agradi, dins d'una àmplia gamma de turismes, tot terrenys i furgonetes. Vols estrenar cotxe? No t'ho pensis més. Lleida Ocasió t'ho posa fàcil. Lleida Ocasió, de l'1 al 3 de febrer a la Fira de Lleida. Entrada gratuïta.